secció de l'excusat. Benvinguts a la secció de l'excusat en rigorós indirecte. Sí, perquè és rigorós. Sí, perquè és indirecte. Emilio, Sebas, Héctor, des dels estudis de Ràdio Pobla. Així estem. Sí, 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 hem tornat. Com els xiquets tornen a escola. Amb els deures fets i l'entrepà de l'hermosat. Preparats, preparadíssims per a fer la 12a edició, eh? La 12a. La 12a d'ous. La 12a de xurros. La 12a de, no sé, les 12 campanades. La 12a de castanyetes. Els 12 mesos de l'any. Els 12 xenets de l'apocalipsi. Una 12a de llonganisses. Els 12 signes del zodiac. La 12a de Sostakovich. Els 12 treballs d'Hèrcules. Els 12 deixebles. Els 12 deixebles? 12 deixebles. Deixebles és discípulos. Ah, sí? Ah! Sí, sí. De Jesús. Sí, sí, això no ho sabia. Poc heu anat vosaltres a missa en València. Sí, no, però... ninguna. No, no, però ninguna, mira, doncs ja que ho dius, ara me vas explicar tu quins són els 12 treballs d'Hèrcules, perquè jo això ho has posat, això ho has posat ahir, i això, ni Sebas ni jo tenim ni idea. Jo no vos es puc enumerar, tios, però a l'Hèrcules li demanarem fer 12 treballs per demostrar la seva valia. Busqueu i veureu els treballs d'Hèrcules. Sí. Això és mitologia bona, mira, mitologia, mira. Buscant molt un bé. Poc la numerologia del número 12, pues hem arribat un poquet a tot això. Però bé, ara va, anem a començar el programa. Si vos pareix, vaig a llegir-vos una poesia que he escrit. Oh, sí, sí, poesia sí, de sí, año sí, nuevo. Necessite un poquet de fondo, però molt de fondo, val? Melodiós, un poquet de... com uns violins. Ja estem així de nou, reprenent la nostra tasca, perquè no tot en la vida són rialles i ayahuasca. Som el ritme imparable que porta la llum, que batega, s'escampa i es perd com el fum. Hermosos temps corren, avança la pandèmia, avança la secció i la gent no la condemna. La ràdio ens manté fermes, esta és la nostra llar, com una roca volcànica al fons de la mar. Oh, que bonic, Héctor, que diria això. És el més meravellós que he sentit. Això se mereix una secció sencera, tio. Mare meva, això ha sigut una oda a l'excusat, tio. Un pica-pica per obrir boca. Mare meva, és que no guany, sempre, jo crec que sempre té algo de sempre remou algo, no? Sí, és Miguel sí. Hernández no? De l'excusat. Jo no sé si és canviar d'any, jo no soc molt partidària d'això de que canviar d'any te canvia molt, però jo crec que les vacances sí que fan molt, i això de descansar uns dies en Nadal... Ens hem despejat, ens hem despejat. Clar, que són artistes. Home. Se mentirem. Gràcies, això, artiste. Allà, ja està bé. Vale. Passem al comentari de la setmana? Sí, anem al comentari. Yeah. Olmo García, al desnudo por un mundo en paz. El nudista más famoso de Granada vuelve a hacer de las suyas. Después de presentarse sin ropa en la catedral o la Alhambra, ahora se pasea por las aguas de la fuente de las batallas. ¿Pero qué está pasainer en este container? A veure, anem a parlar ara d'un personatge molt peculiar que jo crec que s'ha guanyat tindre un lloc a l'excusat. Sí, s'ha guanyat els nostres cors. Sí. Clar, jo no el coneixia, però la veritat és que m'he quedat catacroker conforme he anat jo investigant a este home granadí i a partir pues, d'una sèrie de notícies que hem trobat sobre les seues aparicions. Sí, sí, així és, Héctor, perquè el que nosaltres pensàvem que era una notícia aïllada de mira el que ha passat. No. Este home té ja un recorregut, jo diria quasi professional, no? Té un ampli currículum que té els seus defensors també i els seus detractors. Com tot innovador. Clar, perquè és irreverent. No? És un ídol. I els titulars de la premsa que han anat arreplegant les seues, els seus... pues parlen per si sols. Mira. Anem allà. Un hombre desnudo trepa por la catedral de Granada en pleno día. Sin ropa y sin mascarilla, un hombre pasea desnudo por la Alhambra. No hay frío.
Un hombre se mete desnudo en una fuente de Granada. El empresario granadino que camina sin ropa por la sostenibilidad humana y ambiental asegura no haber recibido denuncias a casa a causa de su iniciativa. No protesto, colaboro. Según Olmo García, él no pasea desnudo por nada. Su objetivo es reivindicar la paz mundial y la pureza. Cuando uno se quita la ropa, es más sincero con todo aquello que le rodea. Despierta la atención de los viandantes, a veces con saludos, aunque también con insultos. La Policía Nacional y la Guardia Civil lo han parado en alguna ocasión. Sin embargo, ninguna confrontación le ha hecho pensar en dejar de pasear desnudo. Si no lo hace el frío, menos lo van a hacer las personas. Madre mía, es que este señor, Olmo García, té un gran currículum, perquè a més de, bueno, a més d'estes aparicions en Granada, per exemple, este estiu també ha sigut notícia perquè s'ha fet el Camí de Santiago nuet. Toma ya. Mira, clar, mira, m'agrada molt este tio. La gent anava per ahí mirant a veure qui portava una mascareta fent del camí i este no portava res. Ei, buen anava camino. En la motxilla i en el bastó de caminar. Sí, m'agrada molt la forma de reivindicar la pau mundial d'este tio. Sí. Amb la sinceritat i la puresa que dona l'estar nuet. Totalment. Ens agrada molt perquè està resignificant. Exacte. No? És que és l'any de resignificar i de donar visibilitat a esta classe de persones que ja ho començaren a fer des de... Este home porta des de 2016. Exacte. Fent aquestes aparicions per la ciutat de Granada, que és des d'on és natural. Exacte. Després d'haver fet uns viatges pel món, un poc, no? Se n'anà en Estats Units, en Equador, en Indonèsia, o no sé. Sí, era un rotllo espiritual, aixina molt filosòfic. Hem estat indagant un poc sobre els seus orígens, no? També. Clar, perquè la premsa, clar, ha tingut que... Fins i tot ha entrevistat a Olmo García, perquè té nom, perquè no és un lunàtic que es passeig... No, és un veí de Granada. Que a més és empresari, perquè té una empreseta de complements vitamínics... De proteïques. De proteïques, i això, no? Sí, de fer músculs i tot això. Su pare no diu algo d'aixina que s'havia deixat el mòbil en casa i diu, home, si va de nou per la calle, se va a ir con el mòbil. Claro, es que l'activisme... No lleva zapatos, va a llevar el mòbil. Exacte, l'activisme de Olmo García arriba, pues claro, fins i tot a... Si no dur roba, com va dur el mòbil? On té el clave? Pues no el porta. I el seu mateix pare diu, pues jo no sé ni on pares, i quan tinc que fer-me ell, quan el veig, diré que preguntaves per ell. I per cert, que bonica Granada, no? Molt bonica. En el seu patrimoni, en l'Alhambra... Granada, pàtria querida. Sí, exacte. I tot el taper, i de passar-se... Fiques de veure, és que és una ciutat monumental. Sí. Què més diu? Perquè hem informat sobre Olmo García, de quan ell començà, no? Un poc, en tot això del nudisme. Exacte, perquè vosaltres imagineu a Olmo García, no? El primer dia que va dir, va, avui sí que sí, avui me vaig al carrer en pilotes, tio. Passi el que passi, estic molt loco, tio. Ui, ho faig. No? I el tio, pensant que estava sent supertransgressor... Però no loco, filosòfic. I conta en una entrevista que li feren que ell no ho sabia, però que en Granada no està prohibit, no és il·legal anar nuet pel carrer. Així que, clar, ningú l'ha multat perquè no està prohibit. Pots anar nuet en Granada i no passa res. I cap avant. I cap avant, que ell no ho sabia, però mira, millor pa d'ell. Ahí està, el tio, donant la cara per la seua causa. La cara i el cul. I en Granada, molt bonica, Granada. I amb molt d'orgull, Tenim tot el patrimoni, sí. Este tio ha passejat les castanyes per tot el patrimoni de Granada. Això sí que ve de veres. I vos vaig a dir més. Este home va nuet, sense roba. Porta una barba aixina molt gran, i un moño aixina molt gran. Sí, l'he vist en fotos. Però què passa? Que, clar, la gent també es queixava perquè anava sense mascareta. Perquè, clar, tio... Una cosa és anar sense roba, però sense mascareta... Tu te creus més que jo, o què? Primo, la pau està molt bé, però la salut, lo primer, primo... No costa res, que és un complement, que... Sí. Clar, que si no és, clar, si és que és això, si és per una cosa estètica, doncs, home, ja no dur res del tot, porta les claus de casa també a la mà. Això també és important. També és important les claus de casa, que les sols se toquen de quedar. Sí, m'ha fet molta gràcia perquè n'hi havia una fotografia d'ella que anava a creuar un pas de peatons i portava les clauetes en la maneta. Hi ha que tornar a casa. Per la pau mundial i per... També se m'ha enterat que en l'última de les seues aparicions, Olmo García anava acompanyat d'una dona.
Els dos nuets, evidentment. Sí. Però això vol dir que la gent ja s'està unint a la causa. És que és un líder en positiu. És un líder en positiu. Jo perquè ja veus sí. Tu, anar nuet per ahí i és difícil ajuntar a la gent. Està arrastrant el personal. I damunt en hivern, vull dir, ojo, cuidao. Sí. Mira, jo lo que opine d'esta classe de persones sempre que... Es que si estigueren ahí en el Congrés del Diputat o lo que siguera, yo votaba. Es que son... Perfectament podrien fundar Desnudas Podemos. Me representen, per exemple. Unides, Nudidas Podemos. Nudismo. Vale, va. Tot el nostre suport a Olmo García, si voleu ja, per anar tancant un poc bé. Tot està bé, Olmo? Tot està bé. Te recolzem a muerte. Tot està bé. Però a la pròxima posa't mascareta, tio. Clar, tio, posa't mascareta, Olmo, tio. No sigues guarro. No sigues guarro, tio. Que guarro eres, tio. Fica la mascareta, home, que estem faria del container. Està bé. Molt bé, gràcies. Gràcies. Fins així, el comentari de la setmana! Estem així, en aquest nou any 2021 amb el primer consultori de l'any 2021! Molt bé, i per obrir aquest any tenim dos consultes i anem ja amb la primera de Mini Mario que diu així. No és la primera, la de Mini Mario. Ai, és de veres. I anem a la primera que no és de Mini Mario, sinó que és de Mari Vargas i diu així. Vamos, vamos. Hola, secció de l'excusat, bon any a tots. A ver, quiero que le mandéis un mensaje de ánimo a toda esa gente que creía que al llegar el 2021 todo iba a ser un musical de Disney. O sea, le podemos mandar un mensaje de ánimo a esta gente porque llevamos una semana y yo ya estoy leyendo gente decepcionada. No sé qué esperaban, pero mandarles un mensaje de ánimo a toda esta gente, por favor, porque si no les vamos a tener que hacer una hucha para pagarles el psicólogo a todos. Un besito. El psicòlogo. Ai, ai, ai. Jo soc d'Issos, Mari, jo soc d'Issos. N'hi ha ressentiment, ahí, eh? Jo soc d'Issos. Jo havia demanat per Reixos que s'acabara el Covid i no m'ho han dut. I així n'estàs, decebut. Desquadrat. Sí, estic desquadrat. És que és cert que hi ha gent que se pensa que quan canvies d'any, no sé, el sistema se reseteja o alguna cosa així. I això, n'hi ha penya que el 2 de gener ja està dient ai, pues jo pensava que aquest any iba a ser mejor. És que, Héctor, n'hi ha molta gent que és normal. Total. Sí, tio, és que de veres. Perquè, clar, una cosa és que tu, pues, en els teus propòsits, pues, vulguis canviar alguna cosa de dins de tu, no? Durant un temps. Però lo de fora no va canviar, perquè tanques el suix aixina molt fort i contes a tres. Una, dos, tres, i en un somriure vas a tindre un bon dia. Claro. pues no, les coses no funcionen aixina. No, i a més jo crec que la culpa, entre altres coses, la tenen els mitjans de comunicació per vendre fum. Exacte, tio, perquè els mainstream, tio, ens crema les neurones. Sí, nosaltres esperem no decepcionar a ningú. Eh? No, nosaltres no venem res, per no fer ni tan sols cobrem. Vaja, que nosaltres no repartim somriures i abraços. No, eh? Perquè està prohibit, tio. Sí. No, nosaltres repartim rialles per la terreta. Exacte. Eh? Exacte. Aleshores, quin missatge enviem? Doncs mira, jo diria, un poc recolzant el que està dient la Mari, que menys positivisme de tassa i agenda... I més escoltar la secció de l'excusat! I feliç any! I feliç any! Exacte, feliç any, Mari! Virem de la cadena! La secció de l'excusat. Molt bé, anem amb la següent consulta. Ara sí que sí. Torna a fer-nos consultes el nostre amic Mini Mario, que està, escolta, està agarrant ja... Està rodet. Així que anem allà a escoltar a Mini Mario. Hola a tots, com esteu? Espero que molt bé. M'han aparegut així uns quants dilemes gastronòmics que vos els vaig a dir i a veure si me'n podeu ajudar. A veure quin és el vostre consell i el seguiré, vamos, a mort. El primer és a modo més nacional. La tortilla de creïlles amb ceba o sense ceba. Ahí n'hi ha molta baralla entre la gent. Després, la paella valenciana amb pimentó o sense pimentó. I per últim, l'arròs al forn amb llonganissa o sense llonganissa.
He de dir que aquestes tres coses han separat més el país que la mateixa política. Gràcies, Minimario. Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Gràcies, gràcies, Minimario. Bueno, s'heu quedat en les tres, sí, no? Sí, truita la truita de Creïlla en ceba o sense ceba, la paella en pimentó o sense pimentó, i l'arròs al forn en llonganissa o sense. Correcte, va? A veure, exacte, anem disparant en la primera? Anem disparant, va. A veure. La primera. Què dius, Sebas? Comença jo, val. Jo sempre... La truita, no? La truita en ceba. M'agrada més en ceba que en Creïlla. M'agrada més. Ho deixo ahí. Vale, Emilio. Vale. Vale, jo, a mi, la truita de Creïlla, ara mateix, preferisc en ceba. Vale. Sí? Per què? Vale. Ara, avui, dia... Ara que soc major, és que de xicotet jo no suportava la ceba. Aleshores era, vull dir, sense ceba. Però, ara que soc ja major i me les faig jo, doncs pues, en ceba... Pues, estan més bones. Claro, li dona un punt de dolcet, saps? Que, pues, que està un poc més bona. Saps? Molt bé. I jo, a veure, jo no sóc un gran consumidor de tortilla en Creïlla, però pense que la ceba, allà on estiga, li dona un bon sabor a tot. Aleshores, el meu vot aniria a parar a en ceba. Sí, vale. Vale, vaya, entonces, vaya... Isma, i tu què dius? En ceba o sense ceba? Sense cap dubte, en ceba. Molt bé, Isma, sense gràcies. Sense quasi mos han enganyat. Sense cap dubte. Espera. Volia dir una cosa més, afegir. Val, en ceba, però volia dir que el truc de la bona truita de Creïlla està en la creïlla. Vull dir, la ceba és un complement, però n'hi ha que fer bé la creïlla. Molta creïlla i ben feta, perquè així està meloseta bona. Sí. I ahir és quan està bona, perquè si la creïlla està mal feta, en ceba o sense ceba, és una merda creïlla. Si n'hi ha massa ou... I ahir ho deixa. Següent, paella valenciana en pimentó o sense pimentó. És que només la pregunta ja me pareix un poc rara, no? Evidentment, quan pense en paella valenciana, per supost, sense pimentó. Jo sóc una persona que li agrada molt els arrossos i he provat arrosseig en pimentó i pues, altres coses i m'han agradat. Hi ha moltes zones de València o d'altres llocs que combinen l'arròs amb moltes coses. Sí, ho sabem. I al final pot estar bo, però evidentment paella valenciana sense pimentó. I tu? Jo el que et dic és que si tinc que fer-la jo la faré valenciana, però si me la han de fer, que me la facin de lo que vulguin, com si... Com si fiquen unes pedretes. Soy a un homenar en fa temps que, bueno, lo de l'assado argentí... Claro, ja, que a tu que si t'ho donen de menjar... Si m'ho donen de menjar, perfecte. Si mos conviden... I he de dir que en pimentó també està bona. Per molts retractors que n'hi ha, és que valenciana, ja he obligat el cap, que en pimentó també està bé, i que si te la fan bona, te la fan bona en pimentó. Si te la fan ruïn, en pimentó també te la fan ruïn. Que vull dir-te, vale, així pues no bueno, la vida. Pues jo en esta ho tinc claríssim, sense pimentó. Ja, o sea, però sense pimentó. Jo viviria sense pimentó, perquè a mi no m'agrada el pimentó. I el pimentó roig? Sí, sí, esteu escoltant bé. A mi no m'agrada menjar aquesta casa. Isma, que no. Tu què dius? Isma? Jo no pensé dignificar esta pregunta contestant-la, o sigui, sense pimento. Vale, i l'última, molt bé, sense pimento. L'arròs al forn, llonganissa o sense? A veure, l'arròs al forn és que quantes més coses tinga està més bo, no? Estic d'acord. Jo crec que en això estem més o menys tots d'acord. Home, però té una capacitat del recipient, vull dir, jo pense que si la quantitat d'ingredients és costelletes o... Clar. O botifarra, o coses pròpies de l'arròs, si vas pues a llevar val la pena aplenar-ho... Si vas a llevar alguna cosa, per exemple, costelletes o botifarreta, pues no poses la llonganissa. La llonganissa la poses si hi ha espai per a posar-la. Estic d'acord. Si n'hi ha que llevar algun ingredient, pues no cal, però si, això, en qüestió d'afegir, pues això, llonganisseta... Home, o si se van a fer roïns, si se van a tirar també, la basura, pues també les tires, tot ahí. Sí, sí. Molt bé. Pues, bueno. Els tres dubtes gastronòmics de Minimario resolts. Molt bé, pues moltes gràcies, Minimario, per la teva consulta gastronòmica. I ha dit que seguiran els nostres consells. Espera que siga xunxi que mos convides. Seguid-los. Exacte. Plantet pa' moatros, no? Sí, sí. Sí, molt bé, pues ja estaria, anem a tirar de la cadena. Tirem de la cadena. La secció de l'excusat. Oh, sí, sí. Jo crec que estem així començant una tercera subsecció de la secció de l'excusat, en la que em toca a mi intervindre i dir-vos una cosa, perquè, claro, és el que... Què mos contes? És el que vos tinc que contar. Què ens has portat avui, Sebas? Com ja sabeu, sí. La última quedarà.
Se'n recordeu de l'última crida? Sí, sí, que farem, que... farem una crida múltiple. Eso es. Pues sí. Pues esa crida múltiple, pues he seguit rastrejant ahí coses i he aconseguit accedir pues, a totes les cridades de l'espai i del temps. Eh? Sí. Amb les nostres zones electromagnètiques en les que podem jugar a muntó, podem arribar a qualsevol lloc de l'univers. I podríem cridar a l'espai? Pues claro, tío, al temps i a l'espai. Oh, i seria viable, per exemple, no sé, parlar amb un extraterrestre? Ai, mare, pues claro que sí, tío, és que no me sents quan te parle. Perdona, Sebas, és que estic flipant. A veure, jo no tinc molt clar això de que puguem fer una crida a l'espai. No patiu de res. El meu dissenyador quàntic i jo hem estat informant-se i un poc de tot i diu que ho tenim controlat. Que està tot controlat. Que l'algoritme del sistema planetari pròxim i que està habitat el podem localitzar fàcilment. Això vol dir que podríem de deberes parlar en un extraterrestre? Si li arriben les ones? Podria ser. Jo pense que sí. Anem a marcar, va. Què passa, nano? Que estava fent la siesta. Ostres, disculpa, no volíem... Bueno, podem cridar en un altre moment. Clar. No, tranquil, ara ja em dóna igual. Però comprens la nostra llengua? Clar, tio. 2 anys sense parlar a ningú i sense unes de parla valenciana. Això crec que no està passant. Però, vostè és un extraterrestre? O és valencià? Jo sóc d'Almussafes. I com ha arribat fins ahir, si es pot saber? S'ha perdut en el Google Maps. Perquè està vostè a l'espai, no? Perdoneu, és que estic així, no es posen del tot bé. Estic a l'espai. És una història que passa ja fa molt de temps. És un astronauta. Me enviaren de missió important amb altres 2 companys. Ells van poder tornar, però jo no tinc carburant per resposta. I me mantinc flotant en energia gravitacional. Vaig impulsar-me amb les forces gravitacionals gràcies als cossos planetaris. I no pot vostè repostar carburant en cap lloc? La vaina està xunga. Totes les estacions espacials estan tancades. La última era la de l'Sputnik 39. Però el bo de Vicent tingué que tancar-la. Escolti, quina relació té vostè amb els extraterrestres? Ha tingut contacte amb ells? No. Sí que he tingut contacte, però no vull tornar-los a poder. Carai, o sigui, que sí que ha tingut relació amb els extraterrestres. Que sí ha tingut relació. Una vegada quasi li partís la cara a uno. I són molt avançats en el seu estil de vida, els extraterrestres? Sí, se pensen que són molt listos. Perquè tenen l'equació del motor gravitacional. I ja veus tu. En una cridaeta, podria solucionar el problema. Eixir d'ací. Però ja veus tu. No me dona la gana morir-li la cara a aquests extraterrestres, que pareix que no estiguem del cap, que estan idiotes. Però, escolta, ens està dient que vostè podria eixir de la seua situació amb només una cridada de telèfon? És que una vegada me feren el lío en la nave. I jo no els he tornat a veure. M'ho deixaren tot fet un desastre. Se pegarem una festa molt guapa. Això sí, però s'ha acabat tot. O sigui, que està vostè barallat amb uns amics extraterrestres. Jo pensava que eren amics, tio. Però m'han deixat tot tirat. I t'agradaria tornar a la Terra? La veritat és que sí.
Sí, però el meu orgull m'impedisc deixar aixòs morir. No! I no pot aconseguir l'equació del motor gravitacional de cap altra manera? Impossible, impossible, prim, impossible estar al viejo en casa. Però va, podria quitar-lo qualsevol. Jo no, no vull quitar-lo. Bueno, ostres, perdoneu, que m'estic quedant sense saló. Ha sigut una grata companyia. A veure si me torneu a quitar en algun moment. Adéu. Ostres, tio. Jo te dic una cosa, crec que... Crec que no havia conegut a ningú d'Almussafes encara. I hem anat a conèixer-lo a l'espai. Sí, i què ha dit este tio? Que està en una situació molt rara, tio. Està barat, ahí en mitad de l'espai, en la seua nau. I diu que pot solventar el problema, però no li dona la gana perquè té uns amics extraterrestres amb els quals no es parla. Però això està clar, però l'últim que ha dit que no té saldo? Però si l'hem quidrat nosaltres, però què li passa a ixe? A veure, se li veia un poc que estava un poquet desorganitzat. Clar, tant de temps ahir a soles. Exacte, jo crec que això li col·lapsaria un poc, no? Però he entès que nosaltres... Podríem ajudar-li. Clar, això... Sí, això és el que llegeixo. I com a secció de l'excusat, crec que estem en el nostre deure d'estudiar aquesta situació de cara a la setmana que ve. I intentar posar-li un poc una solució a aquest astronauta d'Almussafes. Sí, astronauta d'Almussafes, sí. I apuntat la direcció en l'espai i el temps, Sebas, per tornar sí, a cridar-lo. Sí, té raó, perquè menetjar-se no se m'ha menetjar, però ara ja pa enfocar les bé. Les coordenades estan ficades i puc localitzar a tot el que ha estat en el lloc i en la nave. I com en la nave estic en els seus dos companys, es podré quedar i localitzar per el logaritme. Perfecte, tu tranquil, perfecte, dissenyor, just el que necessitava. El dissenyor quanti me ho està dient tot per el pinganillo. Molt bé, crec que se'ns ha acabat el temps, xics. Fins així esta dotzena emissió que ha sigut meravellosa, divertida, ràpida, dinàmica. Una dotzena de bunyols, una dotzena de xurros, una dotzena de... Tot això. Ens tornarem a veure la setmana que ve. Sí. Moltíssimes sí. Gràcies. Sí. Fins així, sí. La secció sí. De l'excusat. Sí. 2021, ja està, sí.